Portem 1 minut 25. Són els recursos. Molt bon dia a tots i benvinguts en aquesta roda de premsa. El primer també, gràcies al tinent de Batlle d'Urbanisme, al tinent de Batlle de Cultura que ens acompanyen, també el coordinador de Batlia i la cap de Departament d'Urbanisme. Gràcies, i també la gerent del Palau de Congressos que està aquí amb nosaltres. Gràcies per assistir avui en aquesta roda de premsa. Per nosaltres, per l'equip de govern i per jo mateix, és un dia important, perquè és la passa definitiva de lo que és retornar a la ciutat un espai que des de fa 15 anys estava abandonat. Ja saben que l'any 2025 varen aconseguir que tota aquesta façana de Palma fos municipal i a partir d'aquell moment ja varen començar els tràmits perquè comenci a ser una realitat la recuperació de l'edifici de Gessa i de tota aquesta façana marítima. Com dic, presentam avui hem aprovat en Junta de Govern i s'ha donat compte de la proposta guanyadora del concurs d'avantprojectes arquitectònics per la transformació de la façana marítima des de les avingudes fins en aquest Palau de Congressos on estem avui, que consistia, com saben, en la rehabilitació de l'edifici Gessa i de la creació de nous equipaments, aparcaments i espais lliures a tota aquesta façana. I la veritat és que estem molt contents de poder-los anunciar que aquesta proposta seleccionada, tal com s'ha aprovat avui, és obra i és una proposta de Cruz i Ortiz Arquitectos. Xerram d'un estudi d'arquitectura de molt de prestigi, amb més de 50 anys de trajectòria i responsable de moltíssims de projectes arquitectònics i projectes transformadors de ciutat, com són, per exemple, l'estadi de la Cartuja de Sevilla, l'estadi metropolità de Madrid, la Facultat de Dret de la Universitat de Groningen, en els Països Baixos, la renovació del Rijksmuseum d'Amsterdam i també l'estació central de ferrocarril de Sevilla. Com veuen, és un equip d'arquitectes, Cruz i Ortiz, de gran rellevància nacional i internacional. Per tant, un dels grans projectes transformadors de la ciutat, tenim la sort i podem donar l'enhorabona a la ciutat de tenir un equip també guanyador. Entre els reconeixements que han tingut hi ha moltíssims premis nacionals i internacionals, el Premi Nacional d'Arquitectura, per exemple, el Premi Nacional també d'Arquitectura Esportiva, el Premi d'Honor de l'American Institute of Architects, el Premi Europeu d'Intervenció en el Patrimoni Arquitectònic o molts de guardons internacionals vinculats a equipaments de ciutat. També han estat guanyadors de més de 30 concursos nacionals i internacionals d'alt nivell i precisament jo crec que amb aquest bagatge, amb aquesta experiència i amb aquesta capacitat per intervenir en espais urbans de gran complexitat, Palma està d'enhorabona. Com dic, Cruz i Ortiz Arquitectos assumirà ara el repte de liderar la transformació d'un dels espais més emblemàtics i estratègics de la nostra façana marítima, de la nostra ciutat, amb una proposta que combina la recuperació patrimonial de Gessa amb una nova visió de ciutat oberta a la cultura, a la innovació i en el coneixement. I per això, aprofit també, i així ho hem fet fa una estona, traslladar la meva més sincera enhorabona a l'equip guanyador per haver dissenyat, com ara els explicaré, una proposta que el jurat ha considerat que és la millor resposta als objectius plantejats per part del concurs que se va plantejar. Un disseny que destaca per com s'incorpora aquest edifici a la resta d'intervenció arquitectònica, transformant aquesta façana marítima de Palma en un complex cultural i d'innovació i per aplicar una estratègia de mínima edificació, on l'arquitectura apareix només de forma puntual i justificada, permetent que l'espai lliure, el gran espai lliure públic, sigui el vertader protagonista i, per tant, amb aquest objectiu que varen tenir no només d'adquirir l'edifici de Gessa, sinó de les parcel·les també que eren propietat d'Endesa, de protegir definitivament tot aquest espai per la ciutat i els ciutadans de Palma.
Abans de desgranar els detalls d'aquesta proposta guanyadora, voldria felicitar també a la resta d'equips participants perquè la veritat és que ha estat un concurs d'alt nivell, amb propostes presentades de verdader nivell. Les 10 han demostrat talent, coneixement tècnic i, a més, diferents visions sobre com ha de transformar-se aquest espai estratègic de la ciutat. I per descomptat m'agradaria també fer extensiu i donar les gràcies i el meu agraïment i de l'equip de govern a tots els membres del jurat que han duit a terme una avaluació rigorosa i, com veuen, amb un resultat exquisit. Avui, sense cap dubte, és un dia important per Palma, perquè feim aquesta passa decisiva que els comentava d'un dels projectes de transformació urbana més rellevants del passat, del present i del futur de la nostra ciutat. Un projecte que suposa moltíssim més que la recuperació d'aquest edifici. Un edifici que no me cansaré de recordar, feia 15 anys que estava abandonat a l'entrada de Palma i en aquest lloc privilegiat de la nostra ciutat. Com dic, suposa recuperar per la nostra ciutat un espai estratègic de la nostra façana marítima, que duia, com dic, lustres sense ús, i transformar-lo definitivament en un pol de cultura, innovació, coneixement i activitat econòmica. Com recordaran, perquè també ho hem recordat, l'edifici de Gessa i els seus solars varen ser adquirits l'any 2025 i, per tant, avui, amb aquest projecte, donem aquesta passa definitiva per fer-ho realitat. I ho feim perquè estem convençuts, a més, que Palma no se podia permetre més temps continuant i perdent l'oportunitat que representa aquest enclavament únic davant la nostra badia. Recuperant, per tant, aquesta peça fonamental del patrimoni i un espai cridat a fer de protagonista, de verdader protagonista en el desenvolupament de la nostra ciutat durant les pròximes dècades. I ho feim des del marc d'una visió molt ampla de ciutat, perquè aquesta recuperació i del seu àmbit es constitueix una de les actuacions tractores i importants del Palma Culture and Innovation Bay, el gran districte d'innovació de cultura i coneixement que, com sabem, estem impulsant des de l'Ajuntament. Un projecte estratègic que integra actuacions vinculades a la innovació, l'economia blava, la sostenibilitat, la cultura, la recerca i l'atracció de talent i que tindrà precisament en aquest edifici la seva seu principal i un dels seus grans referents. Per això convocàrem aquest concurs amb l'objectiu d'obtenir aquesta millor proposta. Un àmbit estratègic, 30.000 metres quadrats de façana marítima de la nostra ciutat. Un espai que ocupa una posició privilegiada i que actua com a punt de connexió amb el centre històric, el Palau de Congressos, on avui també ens trobam, i tot el front marítim i el futur també pla director d'esport. I precisament aquesta condició estratègica és la que ha guiat la proposta guanyadora, que planteja una transformació integral de tot aquest àmbit. D'una banda, primer, recupera i rehabilita l'edifici de Gessa, que concentrarà una gran part de l'activitat cultural, administrativa i d'innovació d'aquest complex, juntament amb altres usos, que ara els hi comentaré. Com són, a la planta semisoterrània se situarà una cafeteria i espais comuns destinats a la trobada, a la socialització i a l'intercanvi d'idees. La planta baixa albergarà una oficina d'atenció ciutadana i també espais oberts a la ciutat, com se diu moltes vegades, aquest tercer espai destinat a prestar servei especialment als veïnats, però tenint en compte que és un equipament de ciutat. Les plantes primera i segona acolliran la futura biblioteca central de Palma, integrant aquestes sales de lectura, però també ludoteca i mediateca, amb espais destinats a la conservació i la difusió del patrimoni bibliogràfic, fotogràfic i cinematogràfic municipal. Les plantes tercera i quarta estaran destinades a l'Institut Municipal de les Arts, amb oficines, tallers, sales d'assaig, espais de producció i també de creació artística. La cinquena planta se dedicarà a espais de creació i innovació amb incubadores empresarials, coworking, sales de reunions per emprenedors i investigadors. Les plantes sisena i setena albergaran la seu del Palma Culture and Innovation
Bei, amb espais destinats a projectes vinculats a la innovació, la cultura, la sostenibilitat i els sectors estratègics. La vuitena acollirà espais expositius i modulars en doble alçada per activitats artístiques i culturals vinculades en el Centre Cultural d'Art. I la coberta se convertirà també en un espai panoràmic per a esdeveniments i activitats complementàries amb vistes a tota la Badia de Palma. A més, l'edifici annex a GESA albergarà el futur auditori del complex, com ara ja existeix, que se connectarà mitjançant també un hall en la construcció principal. Altre dels aspectes importants de l'avantprojecte és la creació d'un nou edifici a l'extrem oest de l'àmbit, una petita volumetria que actuarà com a ressò i extensió de GESA i concentrarà els espais del Centre Cultural d'Art i Creació que requereixen major flexibilitat i superfícies per a activitats expositives, culturals i de creació. Entre aquestes dues infraestructures, l'edifici original i, com dic, aquest nou volum, se configura un gran espai públic que esdevé l'element vertebrador de la proposta. Se tracta d'un espai obert i accessible per a la ciutadania, que configura el front marítim com un gran parc litoral continu articulat a través d'una gran pèrgola jardinada. I davall d'aquesta plataforma se desenvoluparà el nou programa soterrat, de manera que la part superior funcionarà com un gran mirador urbà. Aquesta expansió horitzontal sota la plataforma urbana albergarà el centre d'interpretació de l'energia, espais multiús subdividibles, zones de recepció i altres espais destinats a l'activitat pública. Cal destacar igualment la intervenció paisatgística i completa que planteja aquest disseny guanyador, amb una façana marítima contínua on la vegetació se converteix en l'element absolutament protagonista d'aquest àmbit. Destaca en aquest sentit la gran pèrgola vegetal prevista al llarg de tot Joan Maragall, que aportarà ombra, confort climàtic i qualitat ambiental des d'un concepte també d'horitzontalitat. I amb això s'hi sumarà una selecció d'espècies adaptades en el clima de Mallorca amb baixos requeriments hídrics i una elevada capacitat d'adaptació. I a la cota inferior d'aquest àmbit se desenvoluparà a més un paisatge de caràcter més naturalitzat inspirat en la vegetació mediterrània pròpia de la nostra illa. Així mateix, com dic, la sostenibilitat constitueix també un dels grans pilars fonamentals d'aquesta proposta. I resulta especialment simbòlic que a més així sigui, perquè GESA va ser durant dècades el lloc on se gestionava la distribució energètica de les Illes Balears. Ara se convertirà també en un referent d'innovació energètica i sostenibilitat. I en aquest sentit, la proposta inclourà sistemes fotovoltaics, energia... Tienes un pañuelo porque hace aquí un calor tremendo. Tengo el foco y el invernadero aquí, fantástico. Com dic, se convertirà també en un referent d'innovació energètica i de sostenibilitat. I en aquest sentit, la proposta incorpora aquests sistemes fotovoltaics, energia geotèrmica, mesures avançades d'eficiència energètica i solucions per a una gestió més eficient dels recursos. I tot això, a més, tindrà una dimensió divulgativa a través del Centre d'Interpretació de l'Energia, un projecte que, a més, se podrà llegir des de 3 escales diferents. Una escala històrica, que ens permetrà entendre l'evolució energètica de Palma i del mateix edifici, una escala tècnica que posa el foco en els sistemes que conformen aquest complex i en el seu funcionament en temps real, i una escala territorial que situa el projecte dins un context més ampli, el de la transició energètica de les Illes Balears, les polítiques de descarbonització impulsades en el territori i el paper que han d'assumir els edificis públics en l'assoliment dels objectius climàtics i energètics del futur. I també des del punt de vista de mobilitat, el projecte millora ostensiblement l'accessibilitat de l'entorn. En aquest sentit, se preveu la creació de 6 noves connexions verticals per als vianants entre Joan Maragall i la carretera. 2 d'elles, a més, adaptades mitjançant ascensors fomentant l'accessibilitat del conjunt a la part soterrada d'aquesta plataforma. I se reforça també la mobilitat ciclista connectant aquest àmbit en la xarxa existent que ja tenim. I d'altra banda, el projecte contempla la implantació d'aparcaments soterrats. Sota aquesta plataforma urbana
que els deia, amb aproximadament 960 places que permetran donar servei en els nous equipaments i que per la seva ubicació estratègica i la seva proximitat en el transport públic, amb 6 línies de bus urbà i interurbà, podrà exercir també una funció dissuasiva per a reduir la pressió del trànsit. Cal destacar igualment que si bé les bases del concurs contemplaven la possibilitat de prolongar de manera soterrada el carrer Joan Alcover fins al front marítim, l'equip redactor ha optat per descartar aquesta ampliació prioritzant la inversió en espai públic, en paisatge, en accessibilitat i en qualitat urbana. Per tant, entenem inclús que millorant la proposta que nosaltres podríem plantejar. Quant als pressupost i els terminis, que supos que serà un dels temes que me demanaran, els diré que el projecte, l'avantprojecte, indica una execució per fases que té una durada estimada de 25 mesos d'obra i una inversió aproximada de 76,5 milions d'euros. La primera fase contempla la rehabilitació de l'edifici i l'auditori, en la rehabilitació de la torre i execució del volum principal d'aquesta expansió de l'edifici de Gesa i posteriorment se desenvoluparia l'aparcament soterrat, seguint d'una tercera etapa en la qual se posarien en marxa els espais destinats a esdeveniments, vestíbuls, circulació i serveis complementaris soterrats. Una quarta fase i última, una quarta fase, no la darrera, s'executaria en el Centre d'Interpretació de l'Energia i el Centre Cultural i sí, la darrera fase, que seria una cinquena fase, seria la culminació de l'urbanització i el paisatgisme amb el desenvolupament de més de 18.000 metres quadrats d'espai públic. Se tracta, per tant, a més, amb aquestes dades que els dic, d'una proposta realista, viable i concebuda per executar-se de forma ordenada i eficient. Avui, sense cap dubte, donem aquesta passa decisiva per a recuperar definitivament l'edifici, per retornar Gesa a Palma i als seus ciutadans, i fent també aquesta passa fonamental en el desenvolupament des de Palma Cultural and Innovation Bay, un dels projectes estratègics més importants per al futur de la nostra ciutat. Perquè aquesta actuació no consisteix només en rehabilitar un edifici, com dic, que era ben necessari després de 15 anys. Consisteix en obrir un nou espai d'oportunitats a Palma, un espai on conviuran cultura, innovació, coneixement, emprenedoria i activitat econòmica. Un espai que tornarà a connectar la ciutat en la seva façana marítima i que contribuirà a posicionar Palma com a referència mediterrània en creativitat, talent, innovació i transformació urbana. I avui presentam una proposta guanyadora, però sobretot començam a fer realitat aquesta visió de ciutat que plantejàrem amb l'adquisició de tot aquest espai. No me impide la vista al mar a ninguno de todos los vecinos que hay integrado en el barrio. La UAC social està allà? Claro. De moment no està plantejat. Bueno, està plantejat per esdevenir. És una cosa per escoltar. Per ir més transparent. És que això, les plaques del Ferragut se queden allà. Sí. El que passa que com que sempre ve...